Hola, alumnes de robòtica. Us vaig a presentar la pràctica 4, que va consistir aquesta vegada en programar una barrera de pàrquing com la que vegeu ací davant. Està controlada per un servomotor, que ja sabeu que és un motor que no gira constantment, sinó que gira als graus que nosaltres li ordenem. Podem fer girar a 90 graus o a 0 graus, com és el cas de la barrera d'este pàrquing, o a 170 graus, a 25 graus, a 45 graus. En definitiva, són motors xicotets que tenen una precisió d'1 grau. I a més no tenen inèrcia. Per tant, si van de 0 a 26 graus, es paren a 26 graus. I són molt interessants per a fer projectes com estos. D'acord? També anem a utilitzar un polsador perquè quan l'apretem, serà quan la barrera es posa a 90 graus i quan deixem de polsar-lo, la barrera estarà en horitzontal en 0 graus. D'acord? Explicat això, anem a començar, si voleu, un circuit nou. Sí, ja sabeu que utilitzem el Tinkercad Circuits, que és un programa online gratuït, que solament cal registrar-se i ja podeu començar a utilitzar-lo. Veieu? Traguem l'Arduino ací i anem a treure els elements que ens fan falta, que en este cas va ser el servomotor, que el tenim ací. L'hem utilitzat a classe, per tant ja sabeu com funciona. Anem a treure també la placa protoboard per a connectar el pulsador i el mateix pulsador. Sí? L'anem a connectar ací al mig. Primer us explicaré com funciona el servomotor, d'acord? Ja sabeu que és un motor que li podem dir a quants graus volem que gire i té 3 terminals, d'acord? El de color marró que posa terra el connectarem al GND, ja ho sabeu. El del mig, que és la potència, l'anem a connectar als 5 volts de l'Arduino i així queda alimentat. I la senyal, que és el pin més important, l'anem a connectar al pin 9, per exemple, d'acord? Que a través d'aquest pin nosaltres li anem a dir a quants graus volem que gire. Després tenim el polsador, que és este element electrònic que tenim ací, que té 4 terminals. I us explico com funciona. Mireu, sempre el terminal 2B i el terminal 2A estan connectats entre ells i el terminal 1A i el terminal 1B també estan connectats entre ells. És a dir, sempre això està connectat. Aleshores, per a que funcioni correctament, l'anem a connectar de la següent manera. Mireu, agafem una resistència de 1K, anem a fer-la de 10K, d'acord? Simplement és clicar així, afegir-li un 0 i ja és una resistència de 10K. Este tipus de resistències que se connecta en polsadors se diuen pull-down, d'acord? No anem a entrar en més detalls, però per lo menos que vos soni el nom de moment. Sí? El terminal 1 de la resistència l'anem a portar a GND i esta pota d'ací, el terminal 1A del polsador, l'anem a portar a 5 volts. Ens esperem que estigui la connexió rogeta i així fa bona connexió. Perfecte. I després, des d'ací, al 2B, l'anem a portar a la pota 5, per exemple. Sí? Perfecte. Com funciona el polsador? Doncs mireu, el polsador, si el tenim apretat, veurà 5 volts per la pota 5, és a dir, un high o un 1, i si no el tenim apretat, veurà 0 volts en la pota 5. I com ho fa? Doncs mireu, si no el tenim, recordeu que aquestes dues potes estan connectades. Si no el tenim apretat, en esta pota que tenim? Doncs tenim 0 volts, d'acord? I per tant, així també tenim 0 volts i en la pota 5 llegim 0 volts. Si apretem, posem en contacte aquesta pota en esta. I per tant, així ens apareixen 5 volts, perquè recordeu que estan connectats així, s'apareixen 5 volts i per tant, com aquestes dues potes sempre estan connectades, en la pota 5 tindrem 5 volts. En classe li diem high de nivell alt, 5 volts és nivell alt, o 1, d'acord? Els valors digitals 0 vol dir 0 volts i 1 vol dir 5 volts, o high, d'acord? Aleshores, en resum, quan apretem
el botó llegirem high i quan llegim high farem girar això 90 graus. Si no l'apretem, el servomotor es mantindrà en 0 graus. Tenint ja la part electrònica connectada, anem a programar-la. Sí? Aleshores, agafem, si tenim alguna cosa programada i la llancem a la paperera, i ara, primer que tot, tenim una entrada, perquè la pota 5 és una entrada, no és una eixida. Tenim una entrada d'informació que l'anem a utilitzar. Primer anem a fer els condicionals i després tornarem, d'acord, a l'entrada. Així no ho entendreu, jo crec que millor. Anem a fer aquesta condició. Si apretem el botó, aleshores farà alguna cosa, si no l'apretem farà una altra. Quina cosa és la que volem que faci el programa? Girar el servomotor a 90 graus. Aleshores, si se compleix la condició, girarem el servo que està en el passador 9. Aleshores, en el desplegable, cliquem al número 9 i el girem a 90 graus. D'acord? Si no, apretem el botó, el servomotor, que està també en la pota 9, perquè sempre està connectat a la mateixa pota, es mantindrà a 0 graus. D'acord? Això és senzillet. Ens falta posar així la condició. D'acord? En la condició, mireu, si entreu ahí al bloc de matemàtiques, està aquesta condició d'ací. Si la poseu al principi, sí, es queda clavada. I seleccionem l'igual. Recordeu que U volia dir high, o nivell alt, o que llegia 5 volts. Aleshores, hem de crear una variable, d'acord? I aquesta variable li anem a dir polsador. Polsador. I acceptem. D'acord? I aleshores, nosaltres li anem a dir que si el polsador és igual a 1, en el pin 9 farem girar el servo a 90 graus i si no, el mantindrem a 0 graus. D'acord? Ara li hem de dir que el polsador està connectat a la pota 5, perquè l'Arduino això encara no ho sap. Aleshores, venim ací i li diem llegir el passador digital que està en la pota 5. D'acord? I definim el polsador en la pota 5. I jo crec que amb això ja tenim la programació perfecta. Anem a provar-ho. D'acord? Podem tancar el codi i iniciar la simulació. Li donem al botó i si mantenim polsat se manté en 90 graus i si no, està en 0 graus. D'acord? Fa un gir de 90. Sí? I així no funcionaria el nostre pàrquing. Vinga, teniu de plaç fins el dimecres que ve, que ja serà l'última pràctica i en tota la Setmana Santa els que heu fet les 4 pràctiques no heu de fer res més, solament els que no me les heu entregat teniu tota la Setmana Santa per a fer-ho. D'acord? Així que els que ho entengueu abans del dimecres ho teniu tot el dia i en bona nota. D'acord? Espero que vos agrade. Si teniu qualsevol dubte, a través del Modo per correu electrònic em podeu consultar. Moltes gràcies.